És dia 3 d'abril i avui fa un any que se varen destapar els anomenats papers de Panamà. És per això que des del dia 1 d'abril fins al dia 7 d'abril es celebra el que s'ha titulat com la Setmana d'Acció Global contra els Paradisos Fiscals, que enguany se presenta amb un manifest de la Plataforma per una Fiscalitat Justa que es diu Sus paraísos fiscales, nuestros infiernos sociales. Segons els càlculs de l'Europarlament, l'elusió fiscal suposa pèrdues anuals d'entre 50.000 i 70.000 milions per als estats membres de la Unió Europea. I d'acord amb les dades que recopila la xarxa de justícia fiscal, l'elit capitalista internacional oculta en aquests moments entre 21 i 31.000 bilions de dòlars amb actius lliures d'imposts. La nova normativa de transparència de la Unió Europea està començant de mica a mica a obrir un camí en el que se suposa que ha de ser l'escrutini públic d'aquest món tan poc transparent que és el de la fiscalitat de les grans empreses. Però la Comissió Europea de moment se limita exclusivament a empreses que tenen una facturació igual o superior en els 750 milions d'euros. Això vol dir que estem deixant a fora d'aquest escrutini públic en el 90% de les multinacionals. I, a més, no s'exigeix a les empreses que desglossin la seva informació sobre activitats país per país. El passat mes de juliol, aquest Ajuntament de Palma, en el ple, va aprovar la declaració de l'Ajuntament de Palma lliure de paradisos fiscals, seguint la campanya d'Oxfam Intermón, de la qual avui tenim membres aquí per acompanyar-nos. Aquesta declaració suposa una sèrie de compromisos que afecten especialment, quan parlam de l'administració local, en el que és la contractació pública. L'evasió fiscal és una mesura que permet a les grans corporacions tenir posicions d'avantatge davant les petites o mitjanes empreses, que són aquelles que nosaltres entenem que haurien de gaudir d'una especial protecció a l'hora de poder accedir a les contractacions públiques. El nostre compromís és, doncs, establir unes normes que siguin clares i que regeixin els contractes municipals partint de la base de l'actual regulació legal de les activitats que estan vinculades amb els paradisos fiscals, ja que aquesta, en aquests moments, continua sent una informació molt difusa i que no estableix com a causa d'exclusió la prohibició de contractació com a referència en aquestes actuacions. A l'Ajuntament de Palma volem, i així ho hem manifestat en diferents ocasions, una obertura de les licitacions i de la concurrència general, atès que la competència lleial entre empreses, especialment quan parlam de contractació pública, queda desvirtuada amb les operacions de frau fiscal que realitzen alguns operadors econòmics amb el desviament de capitals cap en els paradisos fiscals, que els hi reporta guanys que no podem oblidar que són il·lícits. Han de posar, doncs, i aquesta és una molt bona oportunitat avui, en debat públic i sensibilitzar a la ciutadania per tal que declarem entre totes i tots la tolerància zero amb les empreses que tenen presència en els paradisos fiscals. Aquesta pot parèixer una qüestió menor, però no ho és, perquè el rol dels paradisos fiscals en la generació de les desigualtats està més que demostrat. L'1% més ric de la població mundial té ara mateix ja molta més riquesa que el 99% restant de les persones. Aquesta crisi de desigualtat extrema és causa i conseqüència d'un sistema econòmic que és disfuncional i que facilita aquesta concentració i afavoreix a uns pocs per damunt de les necessitats de la majoria. Fins avui, malauradament, ni la OCDE ni la Unió Europea han elaborat encara un llistat seriós amb els noms de tots els territoris que se consideren paradisos fiscals, ni existeix tampoc una definició clara del que constitueix un paradís fiscal. I és per això que entenem de molta importància aquest tipus d'activitats que se duran a terme arreu de tot l'estat espanyol durant tota aquesta setmana per denunciar i continuar denunciant les desigualtats que ens provoquen aquestes elusions fiscals.
precisament ahir, i ja per acabar i donar pas als representants de les organitzacions socials que avui ens acompanyen, ahir, com deia, 2 d'abril del 2017, Andrés Rodríguez Amañuelas va escriure un article molt interessant titulat «Duros a 4 pesetas». I crec que és molt important llegir un petit extracte del mateix perquè sapiguem del que estem parlant. Y diu, imaginen por un momento un empresario incluido en la lista de los más ricos del mundo, esa en la que están los 8 hombres que acaparan la máxima riqueza, que 3.500 millones de personas, la mitad de la población del planeta. Imaginen que ese gran patrimonio se ha acumulado con alguna denuncia sobre explotación de trabajadores y trabajadoras de empresas subcontratadas en lejanos países. Imaginen también que aparecen acusaciones de que mantiene la mayor parte de su patrimonio en paraísos fiscales o que sus empresas dejan de cotizar 600 millones anuales en nuestro país. Entonces, a alguno de sus asesores se le ocurre recomendarle que siga los pasos de otros empresarios filántropos y que haga alguna donación para salir en los medios. Y decide dedicar, por ejemplo, 320 millones de euros a unos necesarios equipamientos sanitarios de los que carecen los hospitales públicos. Quizás, si año a año hubiera tributado a la Hacienda estatal su contribución a la sanidad y a otras políticas públicas, habría ascendido a 600 millones y no a los 320 que ahora ofrece en medio de un aura de gran gentileza. Crec que aquest és un article perquè reflexionem tots sobre quina és la importància de la tributació fiscal, com ha de revertir en l'eliminació de les desigualtats socials i la importància de que les administracions, sobretot les locals, que són les més properes als ciutadans, duguin a terme totes les mesures que siguin necessàries per tal de combatre aquesta elusió fiscal mitjançant les filials en els paradisos fiscals. Jo presentar mínimament Oxfam Intermón, que és una ONG de desenvolupament. Principalment van començar amb la reta de la pobresa, però hem anat evolucionant a mesura que ha passat el temps, com ha evolucionat tot. Ara també estem molt en el tema de desigualtat, dona, educació, perquè a través de l'educació i del coneixement és com per canviar. I a partir d'aquí, el tema de fiscalitat, la plataforma aquesta que hem impulsat a través d'Oxfam i altres ONGs com ATAC també està, tractem això de fer informes per conèixer la realitat i donar solucions. No és just dir quin problema hi ha, sinó també donar solucions. Una d'elles és la que va firmar l'any passat l'Ajuntament. Vull aprofitar per dir que tenim més companys aquí presents, però que han cedit la paraula a en Miquel i a jo. Però podem continuar molt bé, com molt bé ha començat l'Aurora i després el meu company Miquel. Podem continuar, millor dit, que aquest és un problema molt seriós, que cada vegada la tendència ens du cap a un sistema fiscal més injust, més insuficient, que no ens dona els recursos que el nostre estat de benestar requereix, més injust, més insuficient i més regressiu, quan hauria de ser tot el contrari. Jo fa molts anys vaig estudiar economia i estava molt clar que el sistema fiscal havia de ser una eina per la societat i això volia dir que havia de ser un sistema fiscal progressiu. És a dir, les persones, quan més en tenien, quan més riquesa, quan més ingressos, havien de contribuir més. Això, a dia d'avui, és tot el contrari. I això és el que posam damunt la taula i denunciam i volem que no continuï per aquest camí. Però és una cosa mundial, per desgràcia, no és només aquí a Mallorca ni molt manco, i és un dels punts claus d'aquesta campanya actual en contra dels paradisos fiscals. I bé, això és el que volia començar per resumir i després ja podem tirar endavant amb més informació. Hi ha un informe que jo el recomano a tothom,
és un informe dels bancs a l'exili, un informe d'Oxfam Intermón que realment ens dona molta informació, ens fa obrir els ulls perquè arrel de la crisi que va començar l'any 2008 i que tots sabem lo llarga que és encara, no? I el preu que ha fet pagar sobretot a les famílies, a les economies més febles. I aquesta crisi ha ajudat, per una banda, el Manco té un petit punt positiu que ha ajudat a obligar els bancs, el sector bancari, a ser més transparent, a donar més informació del que fan realment. I aquest informe, com he dit, ens dona tota una informació molt important dels 20 bancs europeus més importants, entre els quals hi ha 2 espanyols. I què és el que fan i com diuen que fan els negocis. Encara és un començament, no és una informació del tot completa, no és una informació que ens doni totes les respostes que volem, però sí que és un bon començament. I això, com vos dic, és només encetar la troca, perquè després haurien de venir també informes d'altres empreses, d'altres sectors econòmics. Evidentment, la banca, sí, d'acord, podem començar per aquí, però la indústria hotelera, altres indústries, haurien de venir també per aquest camí i ser més transparents. L'opacitat, evidentment, és l'instrument que empleen per amagar tot el que no saben, que després la societat els podria fer pagar un preu per això, no? I és el que no volen fer de cap manera. Però bé, jo no he vengut només per fer això i no vos vull avorrir. Per ventura seria ara el moment de llegir el manifest. Hi ha un manifest que, com ben bé han dit els meus companys, no està darrere només Oxfam Intermón, també els companys d'ATAC, aquí presents, na Maria Francisca, Simonet, i altres companyes, i volem també llegir-ho perquè trobam que és bastant clar i és un consens de moltes entitats, sindicats, ONGs, associacions. Diu: som gent comuna que col·labora amb els seus impostos al benestar col·lectiu. Som els que, honestament, volem posar els nostres estalvis o petits capitals a treballar per a la societat, que no volem especular amb ells utilitzant paradisos fiscals. Som la gent més vulnerable de la societat. En un estat de dret, tothom tindria assegurades les seves necessitats bàsiques si, en lloc d'evadir els diners a paradisos fiscals, les empreses paguessin els seus impostos a les societats en què operen. Les petites i mitjanes empreses, que són les que creen realment treball, tenen dificultats per mantenir plantilles i pagar impostos, mentre que les grans corporacions segueixen acumulant beneficis que, això sí, desvien cap als paradisos fiscals. Per això demanem transparència i comptes clars, perquè volem una societat sana, cohesionada, segura. Això no obstant, l'economia criminal, el terrorisme, el tràfic de persones, el comerç d'armes, el narcotràfic, juguen amb la vida de la gent, ocultant i rentant els seus beneficis via paradisos fiscals. Les xifres són prou eloqüents. Des de 2015, l'1% més ric de la població mundial posseeix més riquesa que el 99% restant. Totes les empreses de l'IBEX 35, totes, tenen filials a paradisos fiscals. Més de la meitat del comerç mundial passa per paradisos fiscals. Els paradisos fiscals són els vaixells insígnia de l'actual economia de casino. Constitueixen una burla a la legalitat internacional i no posseeixen cap base econòmica d'interès per al bé comú. Només serveixen els interessos espuris de les èlits econòmiques, delinqüents financers i criminalitat organitzada. Són autèntiques xacres econòmiques que aprofundeixen la desigualtat, contribueixen a crear desequilibris, crisis econòmiques i corroeixen la democràcia. Per tant, han de ser erradicats per la comunitat internacional.
Els ciutadans, les ciutadanes, les organitzacions signants, constituïts en una comunitat d'interès, animem a la societat en el seu conjunt a organitzar-se per donar una resposta fèrria, inflexible contra els paradisos fiscals. A més, exigim als nostres representants que emprenguin accions per anar avançant en el camí de la seva necessària abolició. Entre d'altres, volem pressionar des de tots els àmbits administratius, començant des dels municipis, perquè s'aprovin mocions en què es declarin zones lliures de paradisos fiscals. Per una altra banda, exigir que la llei de contractació pública, actualment en tràmit parlamentari a Madrid, incorpori criteris per penalitzar empreses o bancs vinculats a paradisos fiscals, de la línia de la iniciativa Zones Lliures de Paradisos Fiscals. També volem reclamar als nostres representants polítics que pressionin a la Unió Europea perquè es creïn sancions que penalitzin els països o territoris que conservin el secret bancari, l'opacitat de la propietat de les societats, en perjudici de les arques públiques dels estats, així com aquells països que utilitzin el seu sistema tributari per a realitzar dumping fiscal. Aquest és un punt interessant. Supos que sabeu que hi ha una carrera a la baixa del sistema fiscal. Entre les comunitats autònomes de l'estat espanyol, cada vegada n'hi ha més comunitats que van reduint els impostos directes, que són els impostos que si els llevam del tot, cada vegada tindrem una societat més desigual. Per exemple, a Madrid se va llevar l'impost del patrimoni. Un impost del patrimoni era un impost que pagaven els que tenien patrimoni, un patrimoni elevat. Un impost clarament redistributiu, no? Ajudava a que els més rics donassin més dobbers per les arques públiques. I Madrid ho va llevar. Això va provocar una deslocalització. Això vol dir famílies, empreses, que se varen traslladar allà a viure perquè tenien un impost manco. Això és un exemple. Bé, continuem. Obligar les empreses i corporacions a que informin anualment de les seves inversions, beneficis i impostos pagats país per país, i no globalment com actualment passa, de manera que no puguin amagar els seus guanys. És a dir, això vol dir que les empreses declarin què fan a cada país, quins beneficis han obtingut a cada país, quins impostos han pagat, quins treballadors tenen. I així se pot veure clarament si se desvien dobbers cap a paradisos fiscals o no. I ja per lo darrer, s'ha d'exigir un impost a les transaccions financeres. Això és una altra demanda d'Oxfam Intermón, que ja ve de temps enrere. Tots hem sentit parlar de la tassa Tobin, de la tassa Robin Hood, i això és el que volem que se posi en marxa, perquè no hi hagi tanta especulació i que hi hagi un pagament d'impostos per aquest volum de dobbers que només cerquen fer més dobbers i no miren cap a l'economia real. Bé, s'ha d'exigir un impost a les transaccions financeres capaç de dissuadir l'enorme flux especulatiu que es negocia des d'aquestes plataformes opaques. I per tot això volem fer visible el nostre rebuig a aquestes clavegueres financeres donant suport a les accions previstes pel dia 3 d'abril, avui mateix, a Barcelona, avui mateix, a Madrid, al Parlament. També s'escenifica un acte semblant en aquest, de rebuig als paradisos fiscals, declarat Dia d'Acció Global contra els Paradisos Fiscals. Després de l'explicació anterior, jo me puc unir a moltes coses que han dit i per tant no repetiré. La nostra associació va estar disposta a venir quan en Fernando Moro va avisar que avui hi havia aquesta acció. És a dir, està assenyalat. El mateix nosaltres a TAT també estem a més ciutats espanyoles col·laborant amb actes que se fan a cada un dels llocs. ATAP va néixer amb aquest sentiment de lluitar contra el frau fiscal. Eren els anys en què començava la globalització que se feia més patent i els efectes més grossos eren que tots els diners se n'anaven en aquests paradisos per amagar-se i especular. No eren empreses, sinó que no tenien cap tipus de benefici de cara a la societat, sinó que la mateixa empresa de cada vegada se feia més grossa. Per tant, ATAP va ser sensible
per néixer i per crear una associació, ATAC, una sèrie de persones, com Ignacio Ramonet, que era un periodista i que feia uns editorials a Le Monde Diplomatique, i que, per tant, nosaltres vam néixer amb aquest caldo de cultiu. Nosaltres, a més d'això, que varen llançar la idea de la tassa Tobin perquè cada sortida de capital amb un benefici imminent dia a dia, perquè no era a llarg plaç, pogués pagar aquesta tassa de 0,01%. Així tot no s'ha lograt mai. A dins del Parlament Europeu s'ha parlat algunes vegades, però només és per imatge. Vull dir que després no volen seguir el mateix que el govern. Per tant, és una lluita que és molt grossa i necessitem unir-nos. Nosaltres, com a TAT, tenim molt de fronts oberts. Tota la part de serveis públics els estan defensant i ara també estan treballant de cara a la defensa de la gestió pública de la sanitat, que dins Mallorca també hi ha molt que desitjar, perquè se'n va cap a la gestió privada, de la sanitat, de l'educació, del banc públic, de la banca pública, etc. Per tant, jo molt de gust m'he unit avui aquí, el mateix ens vam unir quan se va redactar aquest manifest contra els paradisos fiscals i per tant estem en pla de guerra contra tot això. Gràcies.